Lluís Erill, presidenta del Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta. En poques paraules, com definiries el que... Un dret que té la societat civil i tot el món associatiu, que l'ha d'exercir i l'ha de reivindicar. Com a entitat, com a secretariat, què us proposeu aportar? Aportem els mitjans, per una banda els mitjans tècnics que puguem tenir, els posem a la disposició de Sants Montjuïc Decideix, de la consulta en general, i també a nivell humà, a les entitats intentarem encoratjar-les i engrescar-les a que s'apuntin i que aportin voluntariat i tot el que faci falta perquè la consulta sigui un èxit. Alguna frase magistral per promoure la participació a la consulta? Animeu-vos, fem la pinya ben forta i així l'enxaneta pujarà ben amunt fins a assolir la independència. Molt bé, moltes gràcies.